Hi ha un hort, les mans del qual et saben de memòria. Coneixen de memòria les sinuositats amables del teu cos, els febrils llocs secrets, coneixen el volum dur de la teua sina i saben com extraure-li tota la seva música, com en aquella frase llarguíssima, mortal, de certa sinfonia, recorda, de Beethoven. Tu li telefonaves i quedàveu d'acord. A les 4 en el Goya, o si no en l'Ideal, o si no en l'Espanyol, en casos d'emergència. Per més que la vida era molt més propici a certes naturals d'expressions que diuen: eixies vacilant del cine, t'agafaves a la paret, després venia l'avinguda, aquell vent de la mar, la humitat de la nit. En arribar al pati de la casa on vivies, t'havies recobrat i jo m'adheria invicta. Aquells besos darrers, aquells grapats darrers, agafant febrilment, tenaçment, amb les ungles, el dia, l'ardent dia que se n'anava allà. Hi ha un hort, les mans del qual et saben de memòria, coneixen el volum dur de la teua sina i la fusta suau de la teua cintura. Sembla que et busca encara en l'aire o la ceguesa, insegur sense tu, amb les mans imprecises, les mans, aquelles mans, les mans que no te troben i en va intenten a voltes reconstruir a penes efímers els volums de l'amor, un amor.